L'Arnau, per exemple, és una estructura defensiva. Crec que sembla que estem sent atacats, per tant buscarem un aliat meu aquí, que és l'Arnau Mir de Tost, un cavaller del segle X i segle XI que ens pot ajudar. L'Arnau, perquè us feu una idea, va ser un cavaller molt important de Catalunya i és un dels grans oblidats de la història del nostre país. L'Arnau Mir de Tost neix a Tost, un petit poble per aquí a prop, i quan neix el seu pare doncs mor de forma molt prematura, mor quan és molt petit. Clar, Arnau es queda no abandonat, és una família noble però gairebé abandonat, i el seu senyor feudal, que a banda de ser el qui el protegeix, es transforma en el seu pare. Des de ben jovenet ja l'entrenen en l'art de la guerra, és un noi molt fort per l'edat que té, és un noi entrenat per a matar. A l'any 1019 el seu senyor feudal i el seu pare adoptiu, que és Ermengol II, comte d'Urgell, li concerta una boda amb una dona molt catòlica, molt llesta, i al mateix temps d'una de les famílies nobles més importants. En aquesta època, casar-te amb una persona noble o pensar en qui et casaves era molt més important de potser si estaves enamorat o no. No obstant, Arnau Mir de Tost i Arsenda realment es creu que sí que estaven bastant enamorats. Es casen i un cop casat, Arnau Mir de Tost li compra al seu pare adoptiu, el seu senyor feudal Ermengol II, el castell de Jordà, que era d'Ermengol II, és a dir, el comte d'Urgell. Li compra i ja ho té clar, començarà el seu objectiu a la vida, el seu objectiu màxim, que és guanyar als musulmans tota la zona del Montsec, arribar fins i tot, si pot, fins a Balaguer. Si té aquest castell i el prepara bé, ja podeu veure que això és una estructura defensiva preparada per a defensar-se i atacar els musulmans. Estem al segle XI i el califat andalusí està en constant guerra interna. Hi ha una guerra, per exemple, entre el propi califat, entre la taifa de Saragossa i la de Lleida, hi ha una guerra interna. Llavors què fa? Doncs llança una ofensiva mentre estan pegant entre ells i conquereix Àger, Camarasa, Cubells i Santa Linya i Montclús. A partir d'aquí comença, gràcies amb l'ajuda de la seva dona, una campanya de repoblació bestial. La seva dona és una de les poques dones que s'encarrega de l'administració d'aquests territoris que ha conquerit i fa el que se'n diuen cartes de repoblament. I què són les cartes de repoblament? Les cartes de repoblament són un seguit de concessions que fan els senyors feudals que han conquerit una zona per favorir que la gent repobli aquell territori que havia estat abandonat. Perquè us fa una idea, són un seguit de lleis, de drets, que permeten que la gent torni al camp. Per exemple, una podria ser, si veniu a repoblar aquest territori, pagareu menys impostos. Sembla que Arnau Mir de Tost no està en aquest castell, per tant haurem d'anar a buscar-lo amb un altre. I aquí, al castell de Mur, és on es troba l'Arnau Mir de Tost, el nostre amic. Se'l van trobar molt alt, un cadàver molt alt, 1,80 m, que això ara a l'actualitat, imagineu-vos, en una època en la qual era 1,50 m, lo normal és com si ara tingués 2 metres, una mica més. Se'l van trobar mort amb un cop aquí al crani, a la part de darrere. Bueno, sembla que aquest castell l'ha destrossat algú, no sé qui, però aquest castell està destrossat.